el Moianès Llevant. I el segon accèssit és els poemes prohibits d'Eloi Cabanes, Maresme, de l'Escola Mossèn Cinto, de Folgueroles. Van anar passant les hores. Quan estàvem a punt de rendir-nos, ja que no havíem arribat a cap conclusió, l'Ona va cridar assenyalant el despatx del director. De la porta sortia una mena de moc. Vam decidir agafar-la i guardar-lo en un dels pots. Tots teníem molta por, però al final vam obrir la porta. Quan vam entrar ens vam quedar petrificats. Hi havia una mena de monstre estrany dormint a la taula del despatx. De sobte es va despertar i tots vam fer un crit. «No us espanteu», va dir aquella bèstia tan estranya, «no us faré mal». «Ah, no?», va contestar el Josep. «I com és que estàs dormint al despatx del director? I on és ell? Te l'has menjat?» «No, mireu, us ho explicaré tot».